Anem a resoldre els exercicis de l'opció A de l'examen del juny del 2015 a la sèrie 4. El primer de tots ens parla d'un cotxe del Rally París-Dakar que té un dipòsit de combustible de 400 litres, el cotxe buit més els ocupants, amb el dipòsit buit més els ocupants són 2.050 quilos de massa, el combustible que fa servir és gasoll que té una densitat de 0,832 quilos per litre i un poder calorífic de 41,7 megajoules per litre i que porta unes rodes que tenen un radi de 400 mil·límetres. I ens fa una sèrie de preguntes. Primer de tot, dibuixar d'una manera aproximada indicant les escales la massa total en funció del percentatge de càrrega del combustible. En aquest cas, el que faríem seria, doncs, fer el següent, dir, mira, el combustible pesa... Quan pesa el combustible? Doncs, si són 400 litres i cada litre són 0,832 quilos, resulta que de combustible, quan tenim el dipòsit ple, són 332,8 quilos, que els hem de sumar als 2.050, això fa un total de 2.382,8 quilos. O sigui que la gràfica que ens estan dient, la massa total respecte al tant per cent de càrrega, entre un 0 i un 100%, veiem que quan la càrrega del dipòsit de combustible està a 0, la massa total són 2.050 quilos, i quan la càrrega està al 100%, aquests 400 litres, aquests 332,8 quilos, doncs la massa total passa a valdre 2.383 quilos en total. A la segona part del problema ens parla de que el cotxe va en primera i quan posa la primera té una relació de transmissió que és la relació que hi ha entre la velocitat de rotació de les rodes i la velocitat de rotació del motor de 0,285. I el rendiment de la transmissió és de 0,85, o sigui d'un 85%, i el motor proporciona un parell màxim de 700 newtons per metre. I hem de trobar el parell total màxim a l'eix de les rodes i l'acceleració màxima del cotxe en dues situacions, amb el dipòsit ple i amb el dipòsit al 5% de la capacitat total. Per tant, si nosaltres dibuixem una mica aquesta situació que ens està plantejant el problema, haurem de dibuixar doncs, el motor, aquí la transmissió i aquí la roda, i saber que totes aquestes dades, la transmissió té una relació de velocitats entre la roda i el motor de 0,285, té un rendiment del 0,85, el radi de la roda és 400, el parell del motor són 750 newtons per metre i el parell de la roda és una de les coses que ens demanen. Per tant, la primera cosa que volem trobar és el parell a l'eix de les rodes. Nosaltres sabem que la relació de potències és el rendiment. Per tant, si nosaltres multipliquem el rendiment per la potència a l'eix del motor, ha de ser igual a la potència a l'eix de les rodes. La potència en moviment circular és el parell per la velocitat angular. Per tant, el rendiment per parell per velocitat angular a l'eix del motor és igual al parell per la velocitat angular a l'eix de les rodes. I si el que ens està demanant és el parell a l'eix de la roda, nosaltres posem la velocitat angular aquesta aquí sota, aquí la representem per W, però sabem que el problema ens està parlant d'enes, doncs resulta que la velocitat angular de la roda dividit per la velocitat angular del motor és I, o sigui, la relació de transmissió. O sigui que aquí és dividit per I. O sigui que el parell de la roda serà el rendiment pel parell de motor dividit per I. Rendiment per parell de motor dividit per I. Són 2.237 newtons per metre. L'altra cosa que ens demana és l'acceleració en dues situacions, amb el dipòsit ple al 100% i amb el dipòsit ple només al 5%. En aquests dos casos, la massa és el que variarà. En un cas, la massa, com hem calculat abans, és 2.382,8 quilos i en l'altre 2.066,64 quilos perquè el 5% de 332,8, que és el que pesen els 400 litres de gasoll, doncs fa aquests 2.066,64 quilos. Per tant, la força en moviment accelerat és la massa per l'acceleració i l'acceleració és la força dividit per la massa. En aquest cas, la força amb la qual es transforma tirant endarrere el parell que hi ha a l'eix de les rodes, de 2.237 newtons metre, amb unes rodes que tenen un radi de 400,
el parell és la força per al radi, per tant aquí podem saber que és una força de 5.592,1 newtons. Per tant, d'aquí deduïm que la força que està fent el motor endarrere perquè el cotxe avanci són 5.592,1 newtons. Per tant, en una de les situacions, quan el dipòsit està ple al 100%, l'acceleració que tenim del cotxe és de 2,347 metres segon al quadrat, i quan el dipòsit està només a un 5% de la seva capacitat, l'acceleració és més alta perquè la massa és inferior, és de 2,706 metres dividit per segon al quadrat. L'exercici 4 és un problema que va sobre l'abastiment d'aigua potable en una població a través d'unes bombes, que aquestes bombes pugen 2.540 metres cúbics al dia d'aigua, no? Fins a una altura de 129 metres. La instal·lació està plena d'una sèrie de corbes, llargades, hi ha unes pèrdues de càrrega que suposen l'equivalent a 70,81 metres d'altura. Per tant, és com si en lloc d'anar a 129 metres d'altura anéssim 70,81 metres més en l'aire encara. L'estació de bombament diu que consta de 6 bombes, que cadascuna d'elles té un motor elèctric i el rendiment de les bombes és del 0,7, i per reduir el cost de la despesa es bomba únicament durant 8 hores al dia, quan l'electricitat és més baixa, i el preu de l'electricitat és 0,08241 euros cada quilowatt-hora. Amb això ens fa una sèrie de preguntes. Primer de tot, el treball que ha de desenvolupar l'estació de bombament, la potència elèctrica consumida per cada bomba i el cost total del consum elèctric en un dia i la pressió mitjana de funcionament de les bombes. Si nosaltres dibuixem la situació que ens estan plantejant, doncs aquí tindríem més o menys el dibuix que hem parlat abans, no? Les pèrdues, el que dèiem, no? Eren 70,81 metres més, per tant, l'altura total serien aquests 129 més el 70,81, serien 199,81 metres. I la primera pregunta que ens fan és el treball, no? El treball és l'increment d'energia potencial, massa per gravetat per altura. Per tant, portar tots aquests 2.540 metres cúbics, per tant, decímetres cúbics per 10 a la 3, per gravetat, per altura, aquests 199,81 metres que hem dit abans, això suposa un treball de 4.977 megajoules. La segona cosa que ens demanen és la potència elèctrica consumida per cadascuna de les bombes. Bé, per trobar la potència elèctrica consumida hem de saber que tota aquesta energia que hem trobat que s'havia de fer abans, aquest treball, que és l'energia potencial que guanyava l'aigua, no? És l'energia útil que nosaltres necessitem, la trobarem a través d'una energia elèctrica que arribarà a les bombes, però el rendiment de les bombes és del 0,7. Per tant, l'energia elèctrica que necessitarem seran 7.110,3 megajoules. Per una bomba, això eren 6 bombes, per una bomba serien 1.185 megajoules. I com que la potència és el treball dividit pel temps, treball, energia dividit pel temps, i això funciona 8 hores, hem de passar aquests megajoules a joules per 10 a la 6, les 8 hores a segons per 3.600 segons, tindríem que cadascuna de les bombes té una potència de 41,15 quilowatts. I el cost total de fer-les funcionar totes durant un dia serien aquests 0,0824 euros cada quilowatt-hora. Aquests quilowatts-hora els haurien de passar a joules, no? Joules són watts per segon, per tant, passem les hores a segons, passem els quilowatts a watts, i sabem que en total nosaltres aquestes bombes consumien una energia de 7.110,3 megajoules. Si ho multipliquem per 7.110,3 per 10 a la 6 joules, tindríem un cost total de 162,8 euros fer funcionar durant un dia les 6 bombes. I l'última cosa que ens demana és la pressió a la qual treballen aquestes bombes. Bé, la pressió en hidràulica la podem trobar en una de les fórmules que ens hem de saber, que diu que la potència és la pressió per al cabal. En aquest cas, el cabal l'hem de calcular, són aquests
2.540 metres cúbics per dia i l'hauríem de donar en metres cúbics per segon. Per tant, un dia ens està funcionant 8 hores i una hora té 3.600 segons, per tant serien aquests 0,0881944 metres cúbics per segon, i com que hi ha 6 bombes, cadascuna d'elles me donaria un cabal de 0,01469907 metres cúbics per segon. Per tant, de la fórmula aquesta d'aquí, la potència és la pressió per al cabal, hauríem trobat el cabal, ens faltaria trobar la potència d'una de les bombes, la potència és el treball dividit pel temps, el treball en total que hem de fer, que és la primera cosa que hem calculat, l'energia potencial que guanyaven les bombes, era 4.977 per 10 a la 6 joules, totes 6 a l'hora, per tant dividim per 6 per saber una, 8 hores, 3.600 segons, seria que cadascuna de les bombes té una potència de 28,802 watts. Per tant, tornant-hi a la fórmula aquesta d'aquí dalt, potència és pressió per cabal, ens deduiríem que la pressió a la qual estan funcionant aquestes bombes és de 1,9594 megapascals.